Doncs bona tarda. Estem aquí per parlar-vos sobre un tema que ens preocupa molt, sobre l'estat de la participació ciutadana a l'Ajuntament de Valls. Hem vingut tots els representants, les representants dels Consells de Participació Ciutadana que té l'Ajuntament de Valls. I, d'entrada, per contextualitzar, el que nosaltres entenem per participació ciutadana sempre s'ha posat en entredit per part de l'equip de govern, sobretot. Tenim maneres molt diferents d'entendre la participació, però tot i així sí que hi ha uns mínims, i sí que es considera en termes generals que la participació ciutadana és important al llarg de la legislatura, deixar intervenir el ciutadà i a la ciutadania organitzada i, a més en un context de majoria absoluta en el que ens trobem aquí a l'Ajuntament de Valls, que és imprescindible que no hi hagi aquest poder absolut per part de l'equip de govern i que sí que sigui la ciutadania la que mica en mica vagi construint el que són les diferents polítiques públiques. Hi ha diferents maneres, com he dit abans, d'entendre la participació ciutadana. Des del punt de vista legal es poden fer processos participatius, consells de participació, seguint estrictament el que diu la llei i seguint uns mínims, o si realment un equip de govern o un consistori al complet té la voluntat que aquesta ciutadania s'impliqui i participi i contribueixi a la construcció d'aquestes polítiques públiques, des del nostre punt de vista, i ho hem dit moltes vegades, s'ha d'organitzar tot això, i això s'organitza bàsicament amb un pla de participació ciutadana, igual que podem tenir un pla de mobilitat o un pla urbanístic. La participació ciutadana també s'organitza. En el cas de l'Ajuntament de Valls no és així, no existeix aquesta planificació i aquest ja és un dels símptomes que ens deixa entreveure que per l'equip de govern de l'Ajuntament de Valls la participació ciutadana és senzillament un tràmit que ha de complir perquè ho diu tot un seguit de normatives. Hi ha diferents motius també que alerten d'aquesta situació. Un d'ells és que, per exemple, aquest any, aquesta legislatura, havíem d'estar remodelant el que és el reglament orgànic municipal i el pla de participació ciutadana, que són les eines bàsiques que expliquen com s'organitza i fins a quin punt i quin nivell el poble s'integra i es pot contribuir a la construcció de polítiques públiques. Aquests processos s'han quedat totalment aturats, tot i que l'equip de govern s'ompli la boca de transparència, de que Valls som tots i de que tothom està les portes de l'Ajuntament estan tan i tan obertes, doncs tot el que són aquests mecanismes per construir aquesta transparència i obertura s'han tancat, estan hermètics i no hi ha intencions de desbloquejar-los, si més no, fins que ja passin les eleccions. Hi ha hagut diferents alertes que des de la CUP hem llançat no només a la premsa, no només en les nostres eines internes de poder aportar tots aquests continguts, sinó també al síndic de Greuges, de com fins i tot aquesta participació mínima, que és la que marca la normativa, s'estava incomplint. I no només en els consells de participació, sinó també en tots aquells organismes que també no són consells de participació com a tals, però sí que són eines on la ciutadania pot arribar a participar en aquestes decisions, com són les juntes rectores, els consells d'administració, i hem alertat al síndic de Greuges que no s'estaven complint uns mínims i que les eines que estan oferint, en la majoria de vegades, incomplien el que és, per exemple, els terminis mínims de convocatòria. La documentació habitualment no s'envia mai a tots els membres i aquests incompliments realment no només són greus en un context de participació ciutadana, sinó també hi ha de presa de decisions en tots aquells consells d'administració i juntes rectores o patronats que hi pugui haver a l'Ajuntament.
Avui estem aquí bàsicament per parlar dels Consells de Participació Ciutadana. Des de començaments de legislatura la CUP vam fer una aposta molt forta per aquests Consells de Participació Ciutadana. Hem aportat moltes propostes i hem intentat de moltes maneres, fins i tot reunint-nos amb els mateixos responsables d'aquests Consells de Participació, que aquests poguessin funcionar, poguessin tenir una activitat real i no es basessin a senzillament ser el mínim que marca la llei, i ni tan sols això, perquè com he dit abans, moltes vegades aquests mínims també s'estaven saltant. Actualment a la ciutat de Valls de Consells de Participació Ciutadana en tenim el Consell Econòmic i Social, el Consell Municipal de Comerç, el Consell Escolar Municipal, el Consell de Dones, el Consell de Política Lingüística i la Taula per la Cohesió Social. Llavors avui el que volem anunciar és que, donades tot aquest seguit de circumstàncies, el fet d'haver esgotat al llarg de la legislatura tots els mitjans que crèiem que teníem per poder intentar fer que aquesta situació que és realment crítica a la ciutat de Valls quant a participació ciutadana, doncs hem decidit que abandonem aquests Consells de Participació Ciutadana, a excepció de la Taula de Cohesió Social, que la meva companya Laura us explicarà després el motiu, i l'abandonament es dona per aquest esgotament, per aquesta manca de garanties, per aquesta situació que nosaltres considerem que és molt crítica en aquesta ciutat. Com que sempre s'entén millor a base d'exemples, els motius clars de per què abandonem aquests Consells de Participació, hem pensat que, ja que estem aquí totes les representants d'aquests Consells, podrien destacar Consell per Consell quins són aquests motius que ens fan saltar d'aquests Consells de Participació. I comencem pel Consell Econòmic i Social, que potser és aquest Consell de Participació que més bombo des de l'equip de govern se li ha donat. Aquest Consell Econòmic i Social es crea ja en l'anterior legislatura, amb un funcionament realment bastant poc, de poc contingut, i es reprèn aquesta legislatura amb la presidència del regidor de Promoció Econòmica, Joan Carles Soler. Aleshores, nosaltres realment teníem moltes confiances i pensàvem que podria funcionar. Aquest Consell, recordem i recuperem la idea que sempre insistim molt en què es crea, donada la situació de crisi econòmica en la que es troba la nostra ciutat, i representa que ha de servir per poder aportar millores en el camp econòmic, en el camp social en la ciutat de Valls. Al final, a mesura que van passant els mesos i els dies, es converteix en un Consell que es reuneix, en aquest cas es reuneix 2 cops l'any, que tot i dedicar-hi molta feina per part sobretot per part de la CUP, però per part també d'altres membres, se'ns demana que portem propostes de millora per la ciutat de Valls, el que acaba sent és un Consell on gran part del temps el que es fa és els tècnics expliquen quina és la feina de Vallgenera i ningú més té l'opció d'explicar quina és la feina en quant a economia o en quant a temes socials de fet a la ciutat de Valls. Nosaltres entenem que, per començar, un Consell de Participació Ciutadana no és un Consell propietat de l'equip de govern i no ha de ser una mena d'escenificació de que bé que ho estem fent des de Vallgenera. En aquest Consell Econòmic i Social hi ha representats molts agents econòmics, no hi ha representants dels agents socials, tot i que a tots els Consells Econòmics i Socials que hem anat hem reclamat aquesta representació perquè no en teníem un Consell Econòmic i Social sense representants socials i amb la combinació i transversalitat del treball que s'hi pogués fer. Però hi havia, per exemple, l'Associació d'Empresaris del Polígon. Mai se'ls ha donat l'opció a l'Associació d'Empresaris del Polígon que expliquessin què estaven fent, quines decisions estaven prenent amb la seva organització en el sentit econòmic i social per la millora de la ciutat.
O sigui, és un malentès, no? O sigui, l'equip de govern té malentès que ha estat aquest Consell de Participació. És un exemple. Llavors, el que sí que ha fet ja de cantar la balança cap a aquest salt cap enfora és que nosaltres ens plantegem el fet que en un Consell Econòmic i Social no s'estaven parlant de propostes socials, és a dir, no s'estava plantejant cap tipus de millora per combatre la pobresa, per combatre l'exclusió social. I plantegem fa un any justament que aquest Consell Econòmic i Social havia de debatre també i havia d'aportar i prioritzar propostes en contra de la pobresa i l'exclusió social. Hi ha un consens, especialment per part dels sindicats, que reben, els membres del Consell Econòmic i Social reben molt favorablement aquesta proposta, ens posem a treballar, hi ha moltíssimes propostes contra la pobresa i l'exclusió social i en el moment que hem de posar-nos a prioritzar, el president d'aquest Consell, que és en Joan Carles Soler, decideix que aquestes propostes no toca parlar-les en aquest entorn i que ell parlarà de les seves propostes d'internacionalització de l'economia vallenca i com podem atraure més empreses a Valls. Això, molt resumidament, realment el que ens ensenya és que aquest Consell no és un Consell Econòmic i Social, sinó que és un Consell Econòmic i que la pobresa i l'exclusió social no hi tenen cabuda a parlar i són temes menors, és a dir, que per l'equip de govern de menys importància i de menys prioritat. Després, la meva companya Laura us farà una mica 5 cèntims què ha passat al final amb aquestes propostes que, tot i fa un any que la gent, o sigui, els participants d'aquest Consell, es van construir, encara no s'han aplicat ni una. El Consell de Comerç, que hi ha la Laura. Bé, bona tarda. Jo soc la representant de la CUP al Consell Municipal de Comerç i aprofitant una miqueta el plantejament que ha fet la Lu així a nivell introductori, us explicaré alguna de les línies de treball que entenem que són crítiques o que en tot cas no pertoquen al Consell Municipal. El primer problema que vam detectar des de la CUP és que es vehiculen moltes intencions polítiques preexistents a través de grups de treball. És a dir, el que està molt clar és que la Regidoria de Promoció de la Ciutat tenia com una línia d'actuació la implementació de franquícies a la ciutat de Valls i es va crear un grup de treball en el que el seu màxim eix de debat o de treball era la implementació de les franquícies. Entenem que això no té sentit en la mesura en què la Unió de Botiguers i molts dels representants en aquest Consell de Comerç sempre s'ha demanat enfortir un comerç local de proximitat i de qualitat, característiques que per norma general les franquícies no tenen. Tal com ha comentat la Lu, des de la CUP s'han fet moltes propostes en aquest Consell Municipal de Comerç i una de les que sempre s'hi ha insistit i que potser a vegades no s'ha fet de manera concreta però sí aplicant en diferents tipus de polítiques ha sigut el tema de l'economia social i cooperativa. S'hi ha insistit molt i no se n'ha parlat absolutament mai. Sempre es té en compte, es pren nota i ho tindrem en compte, res més. I per part del Consell Municipal de Comerç això serien a grans trets els motius més importants pels quals decidim l'abandonament del Consell. Jo soc la representant per part de la CUP del Consell Consultiu de Dones i llavors el motiu pel qual deixem aquest Consell de Participació Ciutadana és perquè anem veient com cada vegada més hi ha menys motivació que la gent que ha de participar d'aquest Consell s'empoderi de les decisions que allí s'han de prendre. Llavors veiem que és un peix que es mossega la cua, no? La gent no participa perquè troben poc productives i poc motivadores les reunions que fem per part del Consell de Dones, però per altra banda veiem que per part de l'Ajuntament tampoc no busquen la manera de capgirar aquesta situació. Per exemple, un exemple que puc ficar d'aquest cas és que es van crear uns grups de treball, aquests grups de treball es van reunir 2 vegades, hi ha poca participació, per no dir quasi gens, hi ha molt poques membres del Consell que ens hi vam apuntar, però tampoc no han buscat la manera de això, el que anava dient, de motivar-nos, perquè hi anem participant. Una mica és aquest
un dels motius pels quals també abandonarem aquest Consell. Llavors, jo també soc representant del Consell Escolar Municipal. Aquest Consell Escolar Municipal senzillament es reuneix per dir quins són els dies de lliure elecció que triaran les escoles. Llavors, en aquest Consell Escolar Municipal és l'únic espai on hi ha representats no només els mestres, sinó també els alumnes, els treballadors i els representats polítics. Llavors, nosaltres, per exemple, amb el tema de la segregació escolar, que és un tema que hem estat treballant molt perquè realment és un problema molt greu aquí a la ciutat de Valls, vam exposar que, ja que era un tema de ciutat i que era un tema que afectava a tota la comunitat educativa, es treballés i es debatés amb seu de Consell Escolar. Aquesta proposta va ser acceptada per tots els membres si més no hi va haver un cert consens per tots els membres del Consell Escolar Municipal, pares i mares, mestres, alumnes van estar d'acord. Mai s'ha parlat d'aquest tema en Consell Escolar Municipal. També, com que creiem que un Consell Escolar Municipal ha de tenir vida pròpia i ha d'afavorir que hi hagi temes i que es puguin construir diferents tipus de propostes des d'aquests Consells Escolars Municipals, vam plantejar un seguit d'opcions perquè no només es reunís un cop l'any i que la comunitat educativa tingués l'oportunitat de poder treballar en aquest espai. Vam fer la proposta de treballar tot el tema de la llengua, els atacs que la llengua catalana estava rebent al nostre país, de treballar-lo mitjançant la vehiculació del Consell Escolar Municipal. Tampoc s'ha fet aquest treball i s'ha seguit convocant un cop l'any. Tot el tema dels patis oberts, tot un seguit de propostes que no s'han aconseguit de treballar amb aquest Consell Escolar Municipal, bàsicament perquè no hi ha voluntat política, no hi ha intenció i el regidor d'Educació, en aquest cas, no ha volgut dinamitzar i fer possible tot això. També hi ha el Consell de Política Lingüística, aquest Consell des del 2009 que no es reunia i finalment es va reunir una sola vegada i a proposta de la CUP, perquè cada vegada que es parlava de tots els atacs a la llengua que estava rebent la comunitat educativa especialment, cada moció, cada pregunta al ple, parlaven que era imprescindible que es reunís el Consell de Política Lingüística, a més amb el context del 1714. Amb aquests consells i amb tots els altres també hi ha la confusió de que la comunicació és participació i no és així, no? El fet de titulars, com poden ser la festa major ha tingut molta participació, que una festa major o uns actes de consum cultural hagin tingut molts usuaris o molts consumidors no vulgui dir que hagin tingut participació. Aquesta és la diferència, és una mica el que deia del Consell Escolar Municipal, el fet que s'informi, es comuniqui de quins dies seran els dies de lliure elecció, això no és participació. Per tant, fem una reunió, anomenem-li reunió i no fem un Consell Escolar Municipal perquè ens obliga una llei que mínimament un cop a l'any hi ha d'haver un Consell Escolar Municipal. Bé, jo soc la Laura, jo soc membre de la CUP i responsable de la CUP a la taula de la cohesió social. Aquesta taula no és que ara mateix, diríem que està en construcció, ve d'un procés participatiu que es va fer a través del Pla d'Inclusió Social, on va durar, no sé si diríem un parell d'anys, en què hi va haver molta afluència de ciutadans i d'entitats que van participar en tot aquest procés per concloure o delimitar una sèrie d'idees a treballar en temes de cohesió social aquí a Valls, ja que era un tema que es creia de rellevància, veient la situació de crisi i de pobresa que estava sorgint. A partir d'aquí es crea la taula de la cohesió social, una mica per
poder començar a dur a terme, a consolidar aquestes propostes que havien sortit d'aquests plans de participació, però quan comencem a treballar amb grups permanents i de més, ens arriben les propostes també del CEPS, del Consell Econòmic i Social. Tota la part social que s'havia de treballar des del Consell Econòmic i Social l'acabem incloent dintre de la taula de la cohesió social. Cosa que ens fa ser molt crítics amb tot el treball previ que s'havia fet i la deslegitimació que es fa des del consistori, des del govern, de cara a tot aquell procés que havia durat molt de temps, en el que hi havia participat molta gent i que semblava que eren unes prioritats i unes línies a treballar que tothom tenia bastant clares que havien de ser les prioritàries. Tot això ha quedat una mica enrere, amb la qual tornem a trobar-nos en una situació d'una altra vegada tornar a prioritzar noves propostes i això és una roda que mai sembla que no arribarà mai al seu fi, no podrem acabar palpant massa allò que entre tots vam considerar que era importantíssim que es fes pel bé de la gent. Això per una banda. Llavors, nosaltres aquest Consell encara no el volem deixar, és a dir, creiem que és un Consell que acaba de començar, que s'està definint, encara no s'ha aprovat el reglament intern, amb el qual creiem que hi ha molta feina a fer, és un Consell en el qual el tema d'exclusió, les polítiques socials que s'hi treballen són, des del nostre punt de vista, una prioritat, una aposta a treballar, amb la qual volem seguir estant allà i poder influir en la consolidació d'aquest treball i seguir ajudant o fomentant que la participació realment sigui la que nosaltres creiem que és la que fomenta la influència dels ciutadans en les polítiques de la ciutat. La resta de consells sí que s'abandonen, però des de la CUP el que no deixarem de fer és de fomentar altres vies de participació ciutadana per seguir influint en aquesta construcció de polítiques reals que es fan des del govern. Llavors buscarem altres mecanismes de participació per poder involucrar-nos juntament amb diferents agents que són els que s'han quedat una mica enrere de tots aquests processos, una mica pel descrèdit o la deslegitimació que s'ha fet, nosaltres els anirem a buscar i seguirem treballant perquè sí que la participació dels ciutadans per nosaltres és prioritària, la construcció de les polítiques és una de les nostres apostes i volem continuar-ho fent. I si no teniu preguntes o si teniu alguna pregunta, podeu. Al final deixeu tots els consells excepte un. Sí. I a 3 mesos d'eleccions municipals no és una miqueta... no es pot tirar d'electoralista? Per què no abans? La pregunta és. Això ho he estat explicant abans, no sé si... Potser no devia arribar. Bueno, responc la qüestió. O sigui, nosaltres vam començar la legislatura fent una aposta. Ai, perdó, és que em feies coses i no sabia. Nosaltres vam començar la legislatura fent una aposta per participar d'aquests consells de participació i, a més, per garantir que es poguessin complir, es poguessin tenir totes les eines de participació ciutadana. Hem insistit molt, hi ha hagut diferents alts i baixos amb aquests consells, hem aguantat bastant, però ha arribat un punt que sí que hi ha hagut unes circumstàncies que ens han fet passar el got, o sigui, el fet que es creés el fet aquest que he explicat abans, que des del Consell Econòmic i Social, que per nosaltres era un dels més importants i el que tenia més pes, es rebutgés el fet de treballar totes les propostes de pobresa i exclusió social, va ser un fet molt greu, i el fet que s'obrís una taula de cohesió social, això va ser la setmana passada, perdó, fa 2 setmanes, s'obrís una taula de cohesió social on es tornessin a qüestionar i es tornessin a prioritzar tot un seguit de propostes que des del març del 2014 ja tot un seguit de persones amb un altre procés de participació ciutadana havien triat, s'havien prioritzat i que representa que s'haurien d'estar executant.
Llavors, a més, amb el fet que suposa el fet que siguin propostes d'una situació d'emergència social que des de fa un any que estan damunt la taula i que l'equip de govern, doncs, evidentment, no les ha tirat endavant i, bueno... Per tant, sí que coincideix amb el final de la legislatura, però sí que volem fer aquest cop d'efecte al final de la legislatura perquè hem estat treballant, hem estat reclamant al síndic, hem estat reunint-nos amb els responsables dels consells de participació i ha arribat un punt que diem, vale, doncs hem estat fent tot això, hem cregut, hem confiat i hem aportat tot el que hem pogut i ara deixem aquests consells. Electoralista, doncs tenim tot un seguit de feines a fer d'ara a les eleccions i sí que nosaltres ara construirem uns grups de treball per poder treballar el que és el nostre programa electoral i entenem que en aquests espais de participació que nosaltres ara hem de crear per a aquestes circumstàncies, doncs sí que volem fer aquesta participació real que no s'ha fet durant tot aquest temps. I ara és aquest esgotament del recorregut que nosaltres fem i és a dir, ho deixem estar perquè no volem acabar la legislatura sent partíceps i protagonitzant aquestes eines i aquests espais que per nosaltres estan blanquejant les propostes del govern, està servint per legitimar unes propostes que el govern ja té pensades i senzillament el que està fent és intentar complir unes normatives amb molts salts, vull dir, amb molts salts en el sentit de que no està enviant la documentació, no està convocant els consells quan toca i tot i les advertències, tot i haver anat a parlar amb el síndic, tot i haver reunir-nos amb els regidors, tot i haver en els espais haver-ho criticat, haver-ho denunciat, la cosa no canvia. Doncs arriba un moment que has de deixar. Sí, un incís només. Entenc que és important dir que no és la primera vegada que des de la CUP s'abandona uns consells de participació. Es va estar sense participar al Consell de Comerç durant anys, per tant entenem que no és una actitud en cap cas electoralista en tant que no és la primera vegada que succeeix. També cada dia de les eleccions entenc que no tornareu als consells de participació si el govern o si la composició del plenari continua sent més o menys la mateixa de la que hi ha ara, perquè hi tornéssiu hauria d'haver un canvi molt radical. Sí, també començaria amb la revisió del ROM, no? Una mica? Sí, és que és això, aquest any, i abans la pregunta que has fet, aquest any a més, havíem de renovar el ROM. Des de la CUP, es va crear una comissió del ROM. Jo era la persona també representant de la CUP en aquesta comissió de revisió del ROM. La CUP vam presentar una proposta de ROM alternatiu completament des de l'article 1 fins a l'article 234. Vam proposar un pla de participació ciutadana que millorava molt el que ja tenim, que no és un mal pla el que tenim ara, però que s'ha d'executar i s'ha de fer servir. Clar, és tot un esgotament en molts sentits i en molts camps. I amb el camp ara, que és com l'Ajuntament de Valls s'organitza i com quan demanem els motius per què aquesta modificació del ROM, nosaltres no hem rebut mai resposta de la nostra proposta de ROM o de les nostres modificacions de ROM que vam fer, que era molt àmplia. No hem rebut mai cap tipus de resposta. De cop i volta desapareix la comissió, no se'ns convoca més, ho preguntem al ple, el ple se'ns diu que és que clar, estan canviant moltes normatives, una resposta molt ambigua, és un esclat. Si fa la rencadura, com és que no denuncia fins ara? Que ho denunciem ara? No, nosaltres ho hem denunciat sempre. És que no et veig. On? Ho hem denunciat... Perdó, tinc una prèvia. Sí, digues. El que passa en aquestes comissions, els ciutadans en general com se n'assabenten? Mira, t'explico una anècdota, si vols. El que passa en aquestes comissions, els ciutadans se n'assabenten per la nota de premsa que envia l'equip de govern únicament. D'una sola.
del Consell Econòmic i Social. I a més, les propostes de pobresa i exclusió social, a la nota de premsa només apareixia, es van presentar unes propostes d'internacionalització de l'empresa Valls i de com Valls atreu empreses i unes propostes de pobresa i exclusió social, va ser meitat i meitat. Doncs a la nota de premsa només apareixien les propostes econòmiques, només apareixia que en aquell Consell Econòmic i Social s'havia treballat com Valls atrauria més empreses. Vull dir, aquí ja hi ha una manipulació d'informació. No, de la resta no se n'entera ningú. Però ho heu exigit vosaltres al govern? Sí, home, evidentment. No només Sí. això ja serem recollit de notes de premsa. Sí. Hi ha diverses notes de premsa. És tot un... Això que fem avui és senzillament l'esclat d'un recorregut de 4 anys que portem fent i ja hem anat numerant abans, no? Fins al punt d'anar al síndic de Greuges i que el síndic de Greuges emetés una resposta i emetés unes recomanacions a l'Ajuntament de Valls, perquè evidentment no s'estaven fent. Hi ha hagut moltes juntes de... Mira, per exemple, crec que la que més vegades s'ha suspès, que s'ha suspès en 3 ocasions, és la Junta de Vilaniu, de Fundació Vilaniu. S'ha suspès fins a 3 vegades perquè la CUP hem dit que no es podia celebrar perquè, evidentment, s'estava convocant amb 5 dies d'antelació quan el reglament diu que s'ha de convocar amb un mínim de 7 dies, no? No respecten els reglaments, no es fomenta o no es dinamitzen els processos de participació, perquè a vegades també ens trobem que aterrem en un consell de participació, hi ha molta gent on costa poder participar perquè la dinàmica de treball ho impedeix, hi ha molt pes, al final l'evolució que porten aquests consells, les entitats acaben com quedant-se enrere i ho acaben portant els tècnics, els diferents tècnics que es troben allà i que van sent consells una mica tecnocràtics, es diu, que al final ells ja tenen els seus espais de treball com a tècnics i com a professionals i en canvi en aquests, que són els que hauria de poder confluir la part institucional amb la part ciutadana, doncs no són equilibrats, no es fomenta aquest equilibri, no es fomenta que la gent pugui participar o que pugui opinar i quan això s'ha aconseguit i quan s'han aconseguit arribar a conclusions o fer un treball com potser va ser el del PRICS, amb el qual es van fer moltíssims grups de treball i es van treure unes conclusions molt bones, s'acaba deslegitimant una mica el que tot allò es queda una mica en res, i clar, això també genera desil·lusió, desencant i de dir, en aquests llocs no... Vull dir que també aquí les entitats s'han de cuidar i s'ha de treballar i això, des del meu punt de vista, des del nostre punt de vista, no s'ha potenciat en els consells de participació. Una mica el que deia ell, acaben sent consells en què vas allà a escoltar el que expliquen, però no ets part activa del treball. Llavors, és complicat fer participació o influir en aquesta manera. Clar, és la frustració del fet que es fan prioritzacions i realment la ciutadania confia que allò es tirarà endavant, però no s'acaba tirant mai endavant. Hi ha propostes, ara em ve al cap una, des de l'octubre del 2012, que el Consell Econòmic i Social va decidir, no sé si és octubre o novembre, però era la tardor del 2012, el Consell Econòmic i Social va decidir, a més, amb un ampli consens, que es crearia un grup de treball, una assemblea, assemblea no, van canviar el nom, perquè el nom d'assemblea no era a consens de tothom, però un grup d'aturats, una assemblea d'aturats i aturades, on aquesta gent també pogués participar al Consell Econòmic i Social. Hi ha diferents assemblees d'aturats que han fet molts tipus de treballs en molts llocs. Aquesta proposta va sortir com una de les més votades. Doncs, a dia d'avui no s'ha tirat endavant. Clar, no s'ha tirat endavant perquè no entrava dins dels eixos o dins del programa que des de Vallgenera el Joan Carles Soler volia tirar endavant. Com que això no s'hi podia encabir, doncs no ho han fet. I així amb altres propostes
Igual que en propostes del PLIX, d'aquesta em recordo que hi havia una de treballadors de carrer, no? Em sembla, que a més era una de les més votades. Aquí també va sortir l'Assemblea d'Aturats, per cert. Doncs tampoc, com que dins els seus programes no surt lo de treballadors de carrer, doncs no facis participació, perquè llavors ens estàs enganyant, ens estàs mentint.